Avui, 8 de març del 2021, volem manifestar que les dones no ens aturem. Les dones continuem movent el món i sent presents, participant i liderant en els espais de representació i de presa de decisió. Ara fa un any que es va declarar l'estat d'alarma per una pandèmia que ens ha portat a una crisi sanitària mundial i amb conseqüències devastadores pel conjunt de la humanitat i en especial per les dones. La Covid-19, més enllà de l'impacte sobre la salut, ha tingut un impacte sistèmic que ha posat de manifest la importància de totes aquelles activitats essencials de cura i per a la sostenibilitat de la vida. I ha evidenciat que les desigualtats de gènere en un context de crisi situen a les dones en una posició de més vulnerabilitat. A tot el món, les dones s'enfronten a un augment de les violències masclistes, de les tasques de cures no remunerades, de la bretxa salarial i digital, de la desocupació, de la pobresa, entre tantes altres discriminacions. Hi ha un retrocés en drets socials, econòmics i polítics, com ja ha alertat les Nacions Unides. Cal continuar apostant de forma decidida per la corresponsabilitat i les polítiques de conciliació de la vida personal, familiar i laboral, per tal de garantir que les dones tinguin dret a gaudir de temps lliure i participació de la mateixa manera que ho fan els homes. El tancament de les escoles i el confinament han comportat un increment de les tasques domèstiques i de cura a realitzar dintre les llars, històricament associada a les dones. Això s'ha afegit al teletreball, comportant més sobrecàrrega de feina i més estrès, amb un impacte en el benestar emocional de les dones. El context de confinament i pandèmia augmentant el risc de les dones a patir violència masclista, exposant-les a conviure 24 hores amb el seu agressor, tal i com indica l'augment de les denúncies i atencions realitzades pels serveis i entitats especialitzades. A més, el confinament ha dificultat considerablement l'accés a la denúncia, així com l'accés a xarxes familiars, comunitàries i laborals que podrien oferir contenció i ajuda. Tot i aquest major impacte i presència femenina al capdavant de la pandèmia, hem vist com en els espais de presa de decisions i entre les veus expertes que han dissenyat la resposta a la crisi, les dones han estat infrarepresentades. Per tot això, avui, 8 de març, des de Viladecans, reiterem el nostre compromís ferm amb l'equitat de gènere com a dret humà fonamental i manifestem el nostre compromís a seguir treballant per posar fi a qualsevol forma de discriminació contra les dones, per continuar impulsant mesures que incorporin la perspectiva de gènere feminista i interseccional i de drets humans amb l'acció de govern, implementar mesures destinades a mitigar l'impacte de gènere derivat de la crisi provocada per la Covid-19 i a garantir la igualtat real i efectiva entre homes i dones, incorporant la perspectiva de gènere a totes les polítiques públiques i a les actuacions de resposta que es defineixen des de l'àmbit econòmic, social i mediambiental. Promoure la participació plena i efectiva de les dones en tots els nivells de decisió en la vida política, econòmica, social i cultural, així com definir estratègies concretes en relació a les cures des de l'àmbit supralocal i municipal, que permetin reforçar els serveis, dignificar les professions vinculades, donar suport a treballadores i persones cuidadores en l'àmbit familiar, promoure la corresponsabilitat dels homes i recolzar els espais i xarxes comunitàries. Promoure usos del temps més racionals i saludables que facilitin la conciliació laboral. A desplegar, en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, la reforma de la Llei Catalana de Violència Masclista, recentment aprovada, així com a reforçar els mecanismes de suport a les entitats socials que estan atenent a les dones i també es troben en situació molt complicada. Instar el nou govern de la Generalitat a implantar canvis organitzatius per a millorar la gestió de totes les polítiques d'igualtat de gènere i per a garantir la transversalitat de forma coordinada entre la Presidència de la Generalitat i l'Institut Català de les Dones, reforçant les direccions i unitats d'igualtat de totes les conselleries. Instar el Govern de l'Estat a aprovar com més aviat possible el Pla Estratègic d'Igualtat d'Oportunitats i posar les bases per a un sistema de polítiques, de cures, comptant amb la participació dels diferents nivells administratius. No ens aturem. Continuem treballant per una Viladecans justa, inclusiva i equitativa. Per una Viladecans feminista.